El principi fonamental de l'aplicació mòbil de Biodival és documentar i compartir observacions d'espècies de flora, fauna i fongs a les Illes Balears. Els usuaris poden fer observacions de manera molt ràpida a través del seu mòbil. El procediment és molt senzill, consisteix en fer una fotografia que permeti identificar l'espècie. Aleshores, si se coneix el nom de l'espècie, se pot posar, si no, se puja ja directament l'observació, perquè junten la imatge, se guarden les coordenades de localització i la data. Una vegada que algun dels experts que col·laboren en el projecte ha validat aquesta observació, ja s'incorpora a la base de dades de Biodival i se pot consultar ja sigui a través de la web o a través de l'aplicació mòbil. De manera que si ets en el camp, pots saber en tot moment quines són les observacions que s'han fet a prop teu.